La tensió pels temes mediambientals no és, ni molt menys, una limitació a la nostra activitat econòmica, social, i tampoc ho ha de ser a la nostra activitat política, al contrari. La cura mediambiental és el marc en el que hem d'actuar, en el qual hem d'encaixar tota la nostra activitat com a ciutadans, com a institucions, com a empreses, tots el conjunt dels actors socials. Sense cura mediambiental no hi ha res. No hem d'adaptar o condicionar el medi ambient a les nostres activitats. No, és justament al revés. Les nostres activitats han de condicionar-se al medi ambient. Hem de fer el que es pot fer, no el que volem fer. I això no és cap drama. Això és una oportunitat. El medi ambient també deu ser, és, de fet, una gran possibilitat de llocs de treball. Les inversions en gestions de residus, en millora de gestió d'aigües residuals, les inversions en millora dels nostres boscos, la millora de la gestió dels envasos que parlava abans, la millora en autosuficiència energètica, en les nostres indústries, en els nostres edificis, les inversions en matèria d'energies renovables, dona llocs de treball. I això és el que hem de ser capaços d'explicar. Vivim un moment apassionant. Se li pot dir crisi, però jo li preferís dir oportunitat, perquè darrere d'aquesta crisi hi ha una immensa oportunitat. Per tot això, per poder fer tot això que els he explicat, per poder fer-ho pensant en els més vulnerables, en els més desafavorits, en els que no tenen veu o no se'ls escoltava, em sembla el que deia al començament, una persona afortunada. Crec que la política també s'ha de reciclar i per això cal reiniciar-la. Per això jo li he posat el títol que li posava. La cura en la gestió dels residus, la cura en la gestió del medi ambient, crec que ha de ser també una cura en la gestió de la política. També hem de reiniciar la política i en això estem. Tinc la sort de poder lluitar des de l'àmbit del medi ambient i de la cura del nostre entorn per tot això que li estic dient, contra tanta desigualtat, contra tant d'abús, contra tanta prepotència. Tinc la sort de fer-ho amb bons companys, amb bones companyes, i tinc la sort de poder lluitar per tot això i per intentar deixar el món com m'agradaria que fora el món que tinguera la meva filla. Moltes gràcies per la teva atenció.